ante la disposición firme por parte del Gobierno del Partido Popular a adoptar medidas relativas a la lucha contra la inmigración ilegal, las políticas de efecto llamada o la ocupación de viviendas. És una llàstima que no s'hi hagin afegit els partits d'esquerres, els grups parlamentaris d'esquerres, que sempre tenen una manera de fer oposició destructiva. L'abstenció de Vox al sostre de despesa marca clarament que l'important per Vox és la cadira de l'ESM. Guanyarà o con Córdoba o com el senyor Cardona o amb el senyor Buades. Que els aprovi vots el sostre de despesa, que no mos demanin responsabilitat a la resta de partits per acabar cometent el que per nosaltres, per més per Mallorca, és una irresponsabilitat, que és pactar les polítiques de banda veres, aquelles que se contemplen els pressupostos de la comunitat autònoma, amb la ultradreta. Ni tan sols un vot d'abstenció a una mesura que encara incrementarà més el preu dels lloguers.